veuràs com t'agrada el verd d'aquesta setmana, el gris de la muntanya. Tot és molt senzill però res hi desentona. Jo no sé què té però m'impressiona. L'altre dia anàvem als Dolç de Montgrí i un que allà passava s'acosta i em va dir: espatlleu les carreteres, us coneixeu les dreceres, pel camí respecte ja podeu fugir. El tio es pensava que no érem d'aquí. Més ràpid! Una tarda anar fent cua cap a la platja de Pals, esperant per deixar el cotxe, esperant per prendre un bany. Si vols anar a Pere Tallada, val 2 euros una entrada. Tot això és un rotllo pels que som d'aquí. Volem àrea verda al Baix Ter Montgrí. Hi ha una carretera prop de Tarruella que quan passis per allà no deixis de mirar, veuràs com t'agrada el verd d'aquella plana, el gris de la muntanya. Tot és molt senzill però res hi desentona. Jo no sé què té però m'impressiona. Estrella, Avià, Mata i Serra de Daró.